Els comptes solidaris de l'Ajuntament de Sant Llorenç ja han recaptat 1.100.000 euros que començaran a repartir-se a partir de dilluns 12, després de tramitar-se els expedients. Uns ingressos que llavors estaran pendents de justificació, amb factures que ells han generat a causa de la torrentada, i llavors anirà també en funció de rebran més ajuda o manca ajuda en funció de l'aigua que els va entrar en casa seva, en funció de les persones de la unitat familiar, i un poc aquest any encara estem perfilant quins seran els conceptes que ens acabaran de donar les ajudes de cada una d'aquestes cases. Els veïnats s'afanyen a reconstruir les llars i negocis afectats, però n'hi ha per llarg. Just han fet s'enrejolant, ara falta pintar, comprar eines, tornar a posar la cosa en marxa, que no seran dos dies, n'hi ha per un rato. Dormim un matalàs, que mos han deixat encara, perquè no és nostre. Un camió de fills, una furgoneta, dues furgonetes, tres furgonetes. Cotxes, això, que estan per aquí. Ja no vull dir res més. Fora Vila també va patir la força de l'aigua. El Pi d'en Salero, el torrent va endur-se el puntet pel qual s'accedeix a dues finques. El camí de Son Mitjada va tomar les parets seques i en va arrabassar la vegetació. Ben igual que el pont de futbol, l'Ajuntament reclama ara la implicació de les institucions per ajudar els propietaris de Fora Vila de finques d'explotació pròpia, ja que el que han patit és molt. Només en camins públics o rurals les pèrdues són de 4 milions i mig d'euros.